El paisatge antic. El paisatge de Santa Coloma entre el segle VI i I a.C. era molt diferent de l'actual. El paisatge natural estava constituït bàsicament per boscos d'alzina i la fauna comprenia espècies actualment desaparegudes, com són el cèrvol, el porc senglar, el llop, etc. A la plana hi havia conreus de cereals i vinya, i a la riba del riu, el bosc de ribera. La desembocadura del riu Besòs formava un petit estuari i probablement la major part de la costa era zona d'aiguamolls, llacunes i maresmes de poca fondària riques en matèria orgànica. L'acció del vent donava lloc a la formació de cordons de dunes paral·lels a la costa, sovint situats entre els aiguamolls i la platja,